Bona nit, soc Patricia, del diari de Patricia. Més que Patricia, Sí. t'ha quedat un poc Chelo García Cortés. Vale. Això és un show que es diu Riures fora de l'armari. Això és un poc com Los Vengadores de Marvel, però sense ser heterosexuals i amb més maquillatge, ¿vale? És esta tu carta, Mago Pop? Així n'hi ha algun heterosexual? Alceu la mà. Vale. Ja, apaga la llum, apaga la llum. Que tampoc s'entere tot el poble, saps, de que són heteros. Vull dir, jo ara mateix tinc amics i amigues heteros. Si teniu, les podem presentar? A veure què passa. Sobretot, no les assenyaleu ni les feu de costat, perquè recordeu, con nuestras piedras hacen ellas su pared. O sea, no vull clavar-me en la teua vida, ni molt menys. Me pareix superbé que sigues heterosexual. Tampoc vaig a ser heterosexual a porta d'una escola, saps el que vull dir-te? De casa, si vols. Heu vist el cul, me'l puc moure de puesto. Quan el pagues pots fer aquestes coses. És preciós. Leticia Sabater també pot. Sou maricón, dels que se gasten l'euro 79 que costa votar a Xipre en Eurovisió, evidentment. Tampoc podeu tindre fills. Vos fa falta un home, un pare. Mari Carmen, mon pare, quan jo anava a la universitat, encara me preguntava que què tal el cole, de lo ausente que era. Eres una dona sospitosament alta i ahí tens un bulto sospitosament gros. Maris, no mos hem d'amagar, no mos hem de camuflar, hem de brillar, que és el que més els molesta, perquè mira que els molesta. Estan ara en una obsessió d'armari que ni Maricondo. Fa molta falta que nosaltres arribem al poble i siguem ixe mirall en el que qualsevol persona LGTBI puga mirar-se i dir vull ser un pedazo de maricón en peluca.